És la darrera vegada que el rei Joan Carles exerceix com a anfitrió en una visita d'estat d'un mandatari estranger. Va ser el sopar que varen oferir els reis, acompanyats per els prínceps d'Astúries, al president de Mèxic, Enrique Peña Nieto. Un sopar celebrat al Palau Reial, en el que també hi va assistir Mariano Rajoy i en el que el rei va cedir públicament al seu fill, el príncep d'Astúries, el testimoni com a primer ambaixador d'Espanya. El príncep ha llevado siempre a los pueblos iberoamericanos el hondo afecto y la solidaridad de España. Sé bien que conocéis su cariño a México y su firme compromiso con toda Iberoamérica. Aquesta també ha estat la darrera vegada que han vist a la princesa Letícia assistir com a princesa d'Astúries a un sopar de gala d'un mandatari estranger. La pròxima vegada ja ho farà com a reina d'Espanya. El president de Mèxic va lloar la figura del rei en un discurs on va destacar que ha estat el cap d'estat que ha conduït aquesta nació a la democràcia i modernitat. Ha sido actor clave en la transformación de este país hermano y ha desempeñado un papel decisivo en el establecimiento y la consolidación de la democracia española. I mentrestant continuen els preparatius al Congrés dels Diputats, on demà es votarà la llei d'abdicació. De cara al proper dia 19, dia en què està prevista la proclamació de Felip VI, s'ha dissenyat un ampli dispositiu de seguretat, el major dels darrers anys. 38 grups de les unitats d'intervenció policial vetlaran per la seguretat, concretament 1.900 agents antidisturbis. El dispositiu començarà dia 16 i acabarà dia 20.